El projecte Feeding Care s'emmarca dins del Servei de Lactodietètica, que és el departament on es preparen les preses enterals dels nens menors d'1 any. Neix per donar resposta a una sèrie de problemes identificats, entre ells està la gran variabilitat que hi ha en els processos, molts professionals treballant de manera diferent, la llet materna, que és un producte molt exigent perquè és un magnífic producte, però és un producte que no està pensat o dissenyat per passar hores o dies fora de la mare fins que es transfereix al nadó i, per tant, pateix oxidació i degradació. I el budell del prematur és un budell immadur, que hem de tenir molta cura en allò que li estem administrant. Amb tot això, ens trobem amb esquerdes en la seguretat i esquerdes en la qualitat. Feeding Care és un producte amb intel·ligència artificial, no només és un software, és un producte final escalable. Tindrà impacte en la salut del nadó, en la seguretat, perquè eliminarà la variabilitat i ens desmarcarà de la resta de competidors, en la qualitat i, finalment, en l'economia, perquè també ens estalvia temps de treball dels professionals i gestionarà tots els productes que tenen a veure amb el processament de la llet. Feeding Care suposarà un salt qualitatiu en els serveis prestats i en el benchmarking amb els altres hospitals i s'evidenciarà com un gran producte.